De nou estem així en Clar i Ras, després d'haver tractat una de les temàtiques políticament i sobretot en l'àmbit provincial més actuals, com és l'estat de les diputacions i els diversos temes que ens afecten, perquè al final la Diputació ens atorga fons a totes les poblacions, així que al final tota la població també està afectada pel que passa amb elles. Clausurem aquest espai, una nova edició de Clar i Ras, com sempre, amb la nostra entrevista. En aquest cas, a més, tenim una personalitat que ja han tingut el plaer de tindre moltes ocasions així al plató de Clar i Ras en TVA. Ella és Patricia Blanquer, diputada al Congrés dels Diputats pel PSP. Benvinguda, Patri, de nou. Moltíssimes gràcies i el plaer és meu poder estar així amb vosaltres. Bé, sempre la veritat és que dona gust tindre a personalitats de les nostres comarques i que estiguen en l'epicentre de tot el que es baralla a nivell polític, a més en l'àmbit nacional. En el teu cas ja portes diverses legislatures, no? Sí, és curiós lo de diverses legislatures perquè al final, com bé sabeu, vaig entrar en la 10ª legislatura substituint a l'Ire Pajín quan se'n va anar, per tant no vaig estar en tota la legislatura completa, l'anterior va ser la legislatura fallida i per tant és cert que portaré 3 legislatures però de moment no arribe ni a una completa. És curiós i tinc que dir-vos que és una experiència formidable perquè allí realment, com tu dius, és l'epicentre de la vida i moltíssimes de les qüestions que a tots ens afecten passen per allí a nivell legislatiu i és una gran experiència i estaré sempre molt agraïda a totes les persones que ens votaren i que feren possible estar representant a tots els ciutadans de la província d'Alacant allí a Madrid. Tens algun mentor dins del partit que t'hagi fet, per dir-ho així, arribar fins al Congrés dels Diputats? Què es puga dir? Bueno, lo de mentor, no és el cas. Jo crec que forma part d'una... En un moment determinat entre en una llista com a conseqüència, jo crec que d'una trajectòria política, saps que estava molt vinculat a nivell local i evidentment el secretari general que n'hi havia en aquell moment i el secretari local en totes les agrupacions sempre proposen persones i en aquell cas em van proposar a formar part de la llista i vaig tindre l'oportunitat de poder entrar i poder viure aquesta experiència. Una experiència que el permetís aprendre moltíssim, però sobretot traslladar les preocupacions de molta gent. Tinc l'oportunitat de formar part de comissions que em pareixen molt importants, com la d'Economia, Indústria i Competitivitat, de la que soc portaveu d'Indústria. Estic també en la Comissió de Pacto de Toledo i, evidentment, i la Comissió de Pressupostos també, i són comissions en les que, evidentment, tractes temes de molta importància, sobretot, per exemple, totes les compareixences de les que estem assistint ara en la comissió del Pacte de Toledo, en el que, en primer lloc, el que intentem transmetre a tota la població és la tranquil·litat de que les pensions estan garantides, però que n'hi ha que fer les modificacions oportunes per a aconseguir que aquestes pensions que reben els nostres pensionistes siguin suficients. I en aquest treball, en aquesta tasca de tanta responsabilitat a la que li dediquem molt de temps, però molt a gust i sobretot intentant buscar quina és la millor solució per a poder garantir, com ell deia, unes pensions suficients per a tots. I en aquest moment estem ara allí en el Congrés. Patri, ho has comentat, no vas entrar la 10ª legislatura, la 11ª va ser la fallida, estem en la 12ª. Com valores aquest pas que hi ha hagut entre les tres? La primera, que arribaries a un lapse només d'aquesta legislatura, la segona, amb tot el que va passar, inclús amb possibilitat de celebrar-se terceres eleccions. Sí, hem viscut una situació, crec que inèdita, en el sentit que mai en la vida parlamentària s'havia assistit a una configuració parlamentària tan fragmentada com la que s'ha viscut, tant en la 12 com en la 11ª com en la 12ª legislatura.
Jo dic perquè és de veres que bueno, pues, igual no s'han aconseguit majories absolutes, hi ha hagut majories parlamentàries, però en aquest cas la fragmentació ha sigut tal que ha sigut molt difícil, no? conformar govern. I clar, el fet de que s'hagin produït tantes... va produir un procés electoral en el que no es va aconseguir al final pues, configurar el govern i van tindre que formar un altre... bueno, van tindre que produir-se unes altres eleccions. Clar, la situació ha sigut encara pitjor perquè ha estat molt més fragmentada i clar, ahir pues, es produïa el dilema de si n'hi havia que tornar a repetir eleccions o no. Clar, ahir el que ens fa pensar és que s'haguera pogut evitar tota aquesta qüestió si s'haguera tingut en compte no? en algun moment en el que bueno, pues el nostre sistema fora paregut al d'altres comunitats en el que per a escollir al president pues sols es pot o votar sí o abstindre, és a dir, el vot negatiu no existís, de tal manera que n'hi ha moltes comunitats, com tu saps, en les que bueno, pues quan hi ha que elegir el que més sís té és el que al final configura, perquè clar, també és un fracàs per a la democràcia, és un fracàs per a tots nosaltres el fet de tindre que estar repetint constantment eleccions, hasta quan? Hasta quan? És a dir, perquè tenien que anar abocats a unes terceres, a unes quartes, i això és el que jo crec que ens fa reflexionar, no? Sobretot el procés viscut, que ha sigut un procés, tinc que reconèixer, dur en lo personal, dur en lo polític i dur en el sistema, en el sentit de que, clar, a nosaltres ens haguera agradat guanyar les eleccions i que s'haguera produït un canvi de govern que no ha sigut possible. No ha sigut possible perquè ciutadans i les ciutadanes pues, així ho van decidir en les urnes. Creus que ha faltat al voltant la negociació amb aquesta possibilitat de conformar govern amb, en aquest cas, Pedro Sánchez com a president del govern en aquesta legislatura fallida? Creus que ha faltat altura política per part d'algunes forces polítiques? Bueno, jo no tinc cap dubte, que jo crec que es va jugar per algunes forces polítiques a traure rendiment i rentabilitat electoral per als processos electorals i per tant des del primer moment van estar jugant a repetir les eleccions, no tinc cap dubte. De fet, recorde perfectament en aquesta legislatura quan Pedro Sánchez i tot l'equip van decidir posar-se en contacte amb la resta de forces polítiques per a poder confeccionar i conformar un programa que ens permetirà conformar govern. N'hi ha forces polítiques que des del primer moment no van voler, perquè ja estaven buscant d'alguna manera aquesta rentabilitat política que volien treure-li modificant i que es produiran unes noves eleccions. Per tant, jo crec que si ara en aquests moments no ha hagut un canvi de govern, des de luego, qui podia assegurar aquest canvi de govern va ser en l'anterior legislatura, en la que haguérem pogut fer un programa de govern i de progrés que haguera sigut molt bo per a aquest país. Com una de les conseqüències, especialment per al partit del que formes part, ha sigut una davallada en el nombre de diputats i de vots, no? Creus que això té solució vist del periple que s'obri ara endavant en el PSOE en aquest cas? Sí, jo crec que s'ha produït, com tu molt bé dius, una davallada de vots cap al Partit Socialista, que això s'ha traduït en una disminució de representants al Congrés dels Diputats, al Senat també, i per tant això ens té que fer reflexionar sobre quines han estat les circumstàncies per les quals s'ha produït aquesta qüestió. I en aquest procés és en el que estem per a valorar quin ha de ser el camí a seguir per aconseguir tornar a que la gent confiï en nosaltres i tota aquesta gent que en algun moment ens ha votat, que ens en torna a votar, si en les últimes no ho van aconseguir. I en aquest procés estem. Fa una estoneta apenas he escoltat a Albert Rivera, el president de Ciutadans, dir que ja confiava en que el Partit Popular no siguera capaç de complir els punts del pacte que van signar per a que Rajoy fora elegit president i que tal volta era moment de buscar majories alternatives que existissin en el Congrés. Creus que això és positiu o pot fiscalitzar la tasca de govern del Partit Popular? És millor, és pitjor? Com ho veus? Em refereix que algú governe però existisca la possibilitat de poder fer actes paral·lels, diguem, que serien diferents als que voldria fer el govern.
Bueno, nosaltres en aquests moments l'opció és discutible, ¿no? Com es va produir aquest acord entre Ciudadanos i el Partit Popular. Des de luego nosaltres no el compartirem des del primer moment, i així ho vam manifestar, perquè de fet avui sentia a Maillo, portaveu de Génova, del Partit Popular, en el que ells diuen que no van a poder complir l'acord. És a dir, tu com expliques a la gent que has arribat a un acord sabent que no vas a poder complir el que has arribat? Crec que això és el que ens dona o el que fa que la gent s'allunyi de la política, que quan està sentint un polític diu que no em crec el que està dient, perquè al final si el compromets a coses que no pots complir i ja saps en aquest moment que estàs comprometent-te, quin exemple, què estàs dient? Per tant, res més que dir. Jo crec que als fets ens remetís. Nosaltres en el seu moment ja vam qüestionar aquest acord, vam qüestionar aquest pacte, i nosaltres vam votar en contra, com tu saps, en la primera votació d'investidura, i a més quan es va manifestar la nostra voluntat de votar en contra, així ho vam explicar els motius per els quals, i de fet ara es demostra que tot allò per el que estàvem pactant que ha quedat en paper mullat. I en dies què passarà o quin... Realment jo crec que les majories absolutes no han sigut bones. Hem vist els últims en la 10ª legislatura com el Partit Popular no ha permitit en ningú moment que es produguera ningú tipus d'acord, ningú consens, i jo crec que hem patit tots els ciutadans moltes de les polítiques que estava desenvolupant el Partit Popular, com per exemple abans que es parlava de les pensions, en el 2012 unilateralment el Partit Popular modifica la llei per la qual els pensionistes sols, és a dir, si per exemple l'IPC està en un 2%, sols poden revaloritzar en un 0,25%, i el que hem vist és que està produint-se una pèrdua de poder adquisitiu per part dels pensionistes. I això és una reforma unilateral que va fer el Partit Popular al marge del Pacte de Toledo i que hem viscut i que estem vivint les conseqüències que tenen aquestes polítiques. Clar, ara és cert que continua governant el Partit Popular, però en unes circumstàncies molt diferents que ens han permitit a la resta de grups i principalment al Partit Socialista poder reorientar algunes de les polítiques que està desenvolupant el Partit Popular. Entonces, jo vull posar en valor i reivindicar algunes de les accions que nosaltres hem aconseguit com a victòries en aquesta legislatura, com per exemple l'increment del salari mínim interprofessional, nada més i nada menys que un 8%, que això ha beneficiat a una gran quantitat de gent que cobra en funció del salari mínim interprofessional i que li ha suposat una pujada inclús de 50 euros. Hem evitat les revàlides, que era una de les grans reivindicacions que estaven en tots els centres educatius. Hem aconseguit crear una subcomissió d'educació per a fer un pacte per l'educació. Hem aconseguit que les comunitats autònomes puguen tindre major capacitat per a poder destinar recursos a la sanitat, a l'educació. Hem aconseguit també que els ajuntaments puguen destinar el seu superàvit a inversions i a plans d'empleo per a joves, que això fins ara no era possible, és a dir, nosaltres podíem entendre que els ajuntaments tingueren superàvit i que no pogueren utilitzar aquest superàvit, és a dir, d'alguna forma la bona gestió que fan els ajuntaments té que estar recompensada i a més té que ser utilitzada per a crear noves oportunitats de treball. I tot un munt de coses que la veritat jo crec que anem per bon camí. O per exemple la reforma laboral, hem començat o hem posat en marxa la derogació de la reforma laboral. Algú dirà, què està dient aquesta dona? Com que l'heu posat en marxa? Perquè ja hem portat al plenari i s'ha aprovat, per exemple, el de millorar les condicions dels treballadors subcontratats. No és possible que n'hi hagi empreses que tinguin treballadors de l'empresa i treballadors que fan la mateixa tasca però que a l'estar subcontratats no tenen les mateixes condicions. En aquests moments estem treballant en aquest sentit. I anirem continuant perquè realment, si és cert que una reforma laboral no crea ni destruís empleo per si mateixa, no crea empleo per si mateixa, sí que és de veres que canvia el panorama del mercat laboral i en aquesta última reforma laboral una de les coses greus que es va produir és que es va trencar l'equilibri entre la classe treballadora i la classe empresarial, de tal forma que aquest desequilibri ha perjudicat molt als treballadors.
I hi ha una de les coses que a voltes la gent escolta i diu però per què diu això? Pues això ho hem vist molt en treballadores com per exemple de gent que estava subjecta a un conveni del sector i ara passa a estar subjecta a les condicions de l'empresa i això ha suposat una pèrdua de drets per a molts treballadors. I per tant en aquesta lluita i en aquesta tasca estem. De moment estem aconseguint moltes coses, espero que això siga la línia d'actuació i que puguem, perquè al fi i al cap nosaltres estem en política per a poder transformar la societat, per a fer-la, com sempre he dit, molt més justa, més igualitària i defensant, perquè està clar que les condicions econòmiques en les que vivim avui en dia n'hi ha perdedors i guanyadors i nosaltres el que intentem és que no n'hi hagi perdedors, quan més perdedors n'hi hagi millor. Patri, com a diputada per la província d'Alacant em consta que es maneges molt per tota la província, però també amb l'arrel especial a l'interior, a la muntanya alacantina. Com recaptes l'opinió, les necessitats d'esta zona i les trasllades al final al Congrés dels Diputats? Bueno, pues en esta legislatura hem creat diríem reunions, fem reunions de coordinació entre els distints, concretament en fem una cada mes o cada 2 mesos entre el diputat provincial, el diputat autonòmic i en el meu cas, per a conèixer la realitat dels nostres pobles i poder traslladar les necessitats i les peticions que ens traslladen els seus alcaldes, els seus portaveus a les distintes administracions. I en aquest treball de coordinació que estem fent, la veritat és que és molt satisfactori, poder comprovar quines són les necessitats i poder traslladar-les a on correspon. En el nostre cas, com bé saps, iniciatives, faig preguntes parlamentàries, faig proposicions no de llei i d'alguna forma demane documentació, com per exemple el cas del pont Fernando Reig, que com bé saps vaig estar molt de temps sol·licitant informació i preguntes fins que finalment van aconseguir que es produïra una reunió i li pogueren traslladar a l'alcalde en primera mà quina era la informació que n'hi havia sobre el pont Fernando Reig. Ràpidament, s'ha fet algun avanç, com per exemple, parlem subestació de la Foia, per exemple, a més que és un dels elements fonamentals per a una comarca industrial, com és esta de la subcomarca de la Foia Castellà dins de l'Alcoià, també pel del pont Fernando Reig per informació, no? Vull dir, sí que hi ha productivitat en quant a la tasca, perquè al final és el teu treball. Sí, clar, jo crec que és interessant sempre tindre representants de la comarca i representants de la província en Madrid, perquè al fi i al cap trasllada aquestes necessitats d'alguna manera, des de la mera pregunta en la que pots obtindre una informació, la sol·licitud d'informació d'expedients o simplement sol·licituds de propostes que pugues traslladar a Madrid. No sempre sorgeix com una li agrada, m'agradaria tindre molta més informació, tindre l'oportunitat, però també hi ha que ser conscient que Madrid està en molts temes, hi ha moltes prioritats, però des de luego per la nostra part no quedarà i continuarem fent aquesta tasca de traslladar les necessitats a Madrid i en faci falta. I en el tema de, com tu bé saps, que has dit, el tema de la subestació de Castalla és una de les lluites personals que va estendre en la 10a legislatura, es va aconseguir que formara part de la planificació del Ministeri i després ja li ha correspost a la Conselleria d'Economia i Sectors Productius, que és la que està acabant d'impulsar aquestes accions que esperem que en breu siga possible, ja que compten amb aquesta capacitat que necessiten per a poder desenvolupar-se econòmicament. Patri, estem quedant-nos sense temps, però no m'agradaria deixar que te n'anegueres sense abans preguntar-te per l'actualitat màxima dins del teu partit, del PSOE. Esteu immersos en un procés de primàries que tindrà lloc d'ací a prou poc. Ja sabem que hi ha un candidat que ja va ser un dels que va eixir, no sé si dir escaldat, tal volta, en el procés anterior després de les eleccions, que és Pedro Sánchez. Què és el que passarà o com ho veus o com es posicionaries? Tu veus bé la tornada de Pedro Sánchez? Veuries bé l'entrada de Susana Díaz?
La veritat és que ens trobem encara en un procés que jo el veig en prou llarga distància, és a dir, a mi personalment m'ha agradat que s'hagués acortat més els termes, però és així com s'ha plantejat i en aquests moments la veritat és que no n'hi ha candidats, de moment el que n'hi ha són candidats a candidats i per tant difícilment té sentit que ningú es posicione. Jo sé que n'hi ha gent que està posicionant-se però no té cap sentit perquè en el moment en què s'obriga el procés, es presenten els candidats, en aquest moment serà quan hi haurà que posicionar-se, hi haurà que prendre partida i n'hi haurà que dir què és i què és el que volem per al nostre partit, perquè al fi i al cap ja no és tant la persona o les persones, sinó jo crec que és el contingut i el que cada equip presenta i això serà interessant. Reformularé la pregunta, val? A veure què et pareix. Eres més del no és no o eres més del tal volta hem d'adaptar-nos o ja parlarem quan arribi el moment, que és bàsicament del que m'acabes de dir ara, que és una posició molt de Susana Díaz? Bueno, el no és no, jo em vaig presentar a unes eleccions en el que tenia un sí ben gran. I era un sí a canviar i transformar les polítiques que estaven portant-se endavant per a millorar la gent. I el no és no no té més eixida que el no és no, no té cap sentit. Jo no sé si Pedro Sánchez quan es presente no es presentarà en el no és no, perquè el no és no no té ningú sentit, no té cap sentit. Per tant, la teva pregunta tampoc la puc contestar en aquest sentit perquè jo no sé, primer, qui seran els candidats que van a presentar-se, jo de moment ho sé, i companys que han dit que han mostrat la seva predisposició a presentar-se, per tant són candidats a candidats i una vegada que siguin candidats i que es presenten, aleshores ja parlarem amb tots i jo tinc molt bona relació amb tots i la veritat és que són extraordinàries persones, tots els companys que he pogut conèixer en la meva tasca política i estic convençuda que serem capaços d'eixir d'aquesta situació que jo crec que és una situació que té que passar, però que és important que passe, sobretot si és per aconseguir el que volem, i és enfortir-se per a poder-se presentar davant de la ciutadania i poder recuperar la confiança de tots els ciutadans i ciutadanes. Perfecte, Patri. Saps que t'esperem així per a comentar tot el que passa quan arribi aquest procés? Quan vulgueu, saps que sempre estic disposada a vindre, per a mi és un plaer poder compartir amb vosaltres espai i sobretot poder dirigir-me a la gent, a la que estic molt agraïda, com sempre, de que hagin confiat en mi. I a més donem fe que és així, que sempre he estat disposada. Patri Blanquer, moltes gràcies per estar de nou a Ser Clar i Ras, a TVA, la televisió de les comarques de la muntanya a la Cantina, t'esperem prontet. Moltes gràcies a vosaltres. Vostès no s'escapen molt d'ací, de TVA, de la nostra sintonia, perquè encara tenim coses que contar-los, no dins d'este Clar i Ras, que ja donem per finalitzat, però sí dins de tot el que és el contingut de cultura, d'oci i d'informació a les comarques de l'interior de la província d'Alacant. Així a sa casa, a TVA, tornem pronte amb més Clar i Ras.